Tranquil·litat, per fi, a la platja de Talamanca, a Eivissa, on el nou emissari funciona sense incidents des de l'inici d'aquest mes. Esther de Miguel, bon dia. Quin és el balanç d'aquests primers dies? Explica'ns. Treballadors, empresaris i banyistes comparteixen aquest sentiment de satisfacció per l'assoliment d'una millora que s'havia reclamat durant anys i que s'havia convertit en la principal reivindicació dels veïns de Talamanca. Recordem que el nou emissari de la depuradora es va haver d'inaugurar una setmana abans del previst per un nou trencament de l'antiga canonada. Els vessaments que aquesta platja s'han produït durant anys han obligat a tancar-la en nombroses ocasions. Ara sembla que per fi el malson s'ha acabat. La bandera verda oneja orgullosa a la platja de Talamanca des que hi va començar a funcionar el nou emissari. Convençuts que les fuites, la brutor, la pudor i la incomoditat formen part ja del passat, els banyistes de Talamanca tornen a respirar amb tranquil·litat sense deixar d'estar atents al bon funcionament del nou emissari. De moment estem a l'expectativa d'això i ho estem controlant al màxim per la seguretat dels usuaris i és l'únic que podem fer. La situació que hi havia era caòtica. Una mala gestión política de todos los grupos, tanto de derechas como de izquierdas. Y ahora huele bien. Yo entiendo que la verdad, dar solución a todos estos problemas no es fácil, pero hay que intentarlo. Hay que intentarlo y si todo el mundo pone un poco de su parte, se logrará. La nova infraestructura substitueix l'antic emissari, ja inhabilitat després de 32 anys de funcionament i avaries constants. S'acaba així el malson tant dels habitants de la zona com del sector hostaler, que es veia perjudicat en cada vessament que es produïa.